La imatge dels rius Ripoll i Besòs ha estat estretament vinculada al paisatge de Montcada i Reixac. Fins a la seva canalització, en la dècada dels anys 60, les lleres eren una part important del nucli urbà, zones de joc per als infants i alhora de conreu i d'horts. Però si bé la població en gaudia, no existia una consciència mediambiental que vetllés pel seu manteniment. El municipi vivia aleshores cara als rius, fins a la tràgica nit del 25 de setembre del 1962, en què la història va fer un tomb. La nit del 25 de setembre de 1962, el Vallès Occidental va viure un dels episodis més dramàtics de la seva història. Prop d'un miler de persones van morir arrossegades per les aigües del Ripoll i del Besòs, la majoria de municipis com Terrassa, Sabadell i Rubí. A Montcada i Reixac, aleshores amb una població de poc més de 13.000 habitants, van morir una trentena de persones. Gairebé totes les víctimes vivien a Marrampinyo, al sector actualment conegut com Montcada Nova, entre el col·legi La Salle i la Carrerada. Aquest riu ja hi havia hagut altres vegades que havia fet el boig. Estava fet un desastre. O sigui que llavors això era verdaderament un desastre. Estava molt mal cuidats, no tenien el caudal que tenen ara, no hi havia muros. Bueno, aquí hi havia un d'això d'arbres, també d'arbres d'aquells plataners molt grossos, que sempre veníem aquí a la tarda a jugar als nanos perquè estàvem a la sombra. Malgrat que havia plogut gairebé tot el dia, res feia preveure que aquella nit tancada els rius esdevindrien una trampa mortal. Que aquell any hi havia hagut un any molt sec. I patíem molt pel bestiar perquè no teníem menjar i els havíem de mantenir dintre. I llavors jo, quan vaig veure que plovia, doncs estaves content perquè deies, bueno, menys mal. Tot està plovent quasi tot el dia, però una pluja que no... D'allò no va ser això que va passar. Però per aquí dalt, es veu, per Sant Llorenç, es veu que va caure moltíssima aigua i va baixar amb ganes. A mitjanit jo vaig començar a sentir soroll. Soroll, què és això? Vaig mirar per la finestra, però l'aigua que baixava, ja baixava un metre d'aigua pel carrer Major, de l'entrada del carrer Major. Ens vam despertar, que ens van cridar doncs, que baixava el riu, que hi havia molta aigua i, esclar, ens vam espantar molt. Ja va desaparèixer la llum. I només vèiem, quan feia aquells llamps que feia, vèiem les oles que feien, unes oles, bueno, oles bé de 18 o 20 metres d'alçada aquí al riu, vull dir que, i cada dia ho veies, quan feia aquell llamp, brum, hòstia! No es veia res, era totalment nit fosca, i esperàvem el llamp era el que ens donava una guia de com estava tot, i bueno, l'espectacle era esfereïdor perquè... I només es veia aigua, vaja. Tothom pensava el mateix, no? Aquí no se salva ni Cristo. Vull dir, veiem l'aiguat que baixava per aquí, la manera que cada vegada pujava més l'aigua, perquè cada vegada, clar, com que tot s'embossava cada vegada més, estava tot embossat, pues pensàvem, bueno, aquí... Aquello fue algo fuera de lo normal. Relámpago, unos truenos, un viento, un ruido espantoso. Aquello era espantoso. I és clar, al veure això, la gent es va sentar semblar que es havia obert el món, no? Quan vam veure de la forma que caiga l'aigua, doncs el meu marit va sortir al balcó i va mirar, i estava entrant a l'aigua als pisos a la planta baixa. I la sort és que aquest pont d'aquí que tenim aquí darrere, que era de ferro tot, de ferro era més baix, era de ferro, va cedir. I va cedir i va fer un abanico, m'entens? Va fer l'abanico i va anar a protegir Montcada. Va protegir, clar, i l'aigua ja va marxar. Llavors l'aigua va baixar, pues, automàticament, bueno, clar, va baixar, pues, allò, bueno, una riada. Era una riada, però aigua per on tren. Cinquanta anys després, les imatges gràfiques d'aquella jornada ens ajuden a fer-nos una idea de la magnitud de la catàstrofe.
Algunes també corresponen a les riuades que es van repetir un mes després, el 4 i el 7 de novembre de 1962. Aquelles avingudes no van provocar víctimes mortals, però van tenir gran impacte en barris com Can Sant Joan, on es van endur quatre cases del carrer Carril, al sector anomenat Pueblo Español. La nit del 25 de setembre de 1962 continua gravada a la memòria d'aquells que van viure l'experiència d'estar amb l'aigua al coll. I malgrat han passat 50 anys, el trauma encara perdura en aquells que van tenir la desgràcia de perdre no només la casa, sinó quelcom molt més valuós i insubstituïble, la vida dels seus familiars. Sens dubte, un dels casos més impactants és el d'Andreu Reyes, l'únic supervivent de la família Reyes García, formada per 8 membres, que residia al carrer Tarragona número 1. De la casa no van quedar ni els fonaments. Quan el nivell de l'aigua va començar a pujar, al voltant de les 11 de la nit, Cristóbal Reyes, de 54 anys, va fer pujar tota la família al terrat. La seva mare, Beatriz Grima, de 85, la sogra, Rosa Pedrosa, de 82, la dona, Maria García, de 44, i els quatre fills, l'Andreu, de 22, els bessons Cristóbal i Manuel, que tenien 19 anys, i el petit Antonio, amb tan sols 9 anys. Quan feien els jampecs aquests, doncs, es veia, doncs, un mar. El meu pare diu, no, aquí ja, i ja marxarà, l'aigua marxarà, perquè clar, això s'haurà entaponat el pont o alguna cosa, però bueno, no és per tant, perquè nosaltres riuades havíem vist infinitat, però que arribés allà, mai. Amb la intenció d'ajudar les veïnes de la casa del costat, Teresa Castro i Maria Teresa Romero, l'Andreu i el seu pare van baixar del terrat. Va ser aleshores quan l'aigua va engolir amb dues cases i els seus habitants. L'Andreu Reyes es va salvar perquè es va agafar a un pal de la llum. Aigua per tot arreu, ja me'n recordo que vaig trobar amb un pal. I llavors, des de dalt, allò sí que semblava el mar. Quan estava jo sol i el fred que patia, llavors sí que em vaig adonar què és el que estava passant. Quan el nivell de l'aigua va baixar, Andreu Reyes va anar a demanar auxili a la casa més propera, en Villa d'Elsa, on a la planta baixa vivien els masovers Raquel Huerta, amb el seu marit Jaume Piqué, els tres fills del matrimoni i els sogres. Tota la família va pujar al pis de dalt tan aviat com van començar a inundar-se els baixos. Hi havia allí un banc amb sacs de blat, l'àvia es va sentar allà i nosaltres vam posar a damunt dels safareigs. Entre les dues mans l'aixecàvem, l'aguantàvem i l'aixecàvem, perquè era baixeta i anava molt així i era perquè tragaven com perquè no tragués aigua. Notaves un pes, una cosa que anava pujant, que anava pujant. Això és l'angústia de la mort, jo ho vaig veure perquè una cosa se'n feia etern. Raquel, embarassada del seu quart fill, va ser la primera persona amb què l'Andreu Reyes es va trobar un cop va baixar del pal de la llum. Raquel! Diu, Andrés, que estàs aquí? I diu, no! Diu, se nos ha llevado todos el agua de la casa. Todo, y se me echó los brazos. Allí estuvimos abrazados, no sé cuánto rato llorando. Perquè és que no, aquello era una cosa impossible, no se podia explicar. Vestit amb la roba que la família Piqué li va deixar, l'Andreu, acompanyat d'un amic, va intentar localitzar els seus familiars, però en la foscor de la nit era una missió impossible i alhora perillosa. Així que es va adreçar a demanar ajut al Col·legi La Salle, on hi dormien quatre germans. Un d'ells, Benigno Bóveda, conegut com el germà Joan, tenia aleshores 24 anys. Els germans dormien al pis superior de La Salle, aliens a la tragèdia i als danys que havia sofert el col·legi. Ens van despertar trucant la porta de la comunitat, és a dir, la porta del primer pis. I nosaltres sabíem que havíem tancat la porta de baix, com tots els dies, no? I això ens va despertar, vam sentir de seguida tot el soroll, el travestall de l'aigua com corria, i els vam obrir les portes, vam socórrer el que vam poder a les persones que van venir a buscar roba i coses d'aquestes, i ja vam veure la destrossa que hi havia d'aquí. L'Andreu Reyes va ser el primer, però no l'únic, que va anar a La Salle a buscar refugi. Els veïns del carrer Escoles, davant del centre religiós, també van sol·licitar-hi auxili. No els hi havia quedat res.
Nosaltres vam deixar doncs, sotanes, pantalons, pijames, camises, el que vam poder. Érem quatre germans, doncs no tenien gran cosa. Però el que vam poder ho vam deixar i hi havia dones que anaven amb sotana i coses d'aquestes. La Salle va ser també el lloc on es va traslladar en primera instància el cos de Florencio García Oliva, de 30 anys, qui vivia al número 28 del carrer Escoles, amb la seva mare, dos germans i un cunyat. A l'interior de casa seva, l'aigua va arribar als 2 metres. Florencio era discapacitat i no sabia nedar. La seva família va lluitar aferrissadament per evitar que s'ofegués, però no ho va poder aconseguir. Enmig d'un paisatge desolador, d'absoluta devastació, quan el dia va començar a clarejar, l'Andreu Reyes va iniciar la recerca dels seus familiars. Aviat es va adonar que les possibilitats de trobar algú amb vida eren més aviat escasses. Vam anar a voltar una mica. No es veia res, ni se sentia res. Aquí no hi havia ningú. Aquí no hi havia ningú. No, no, no. Llavors vaig tenir un baixón. I està aquí. El fred que vaig agafar, pues, va agafar la febre i vaig caure, no m'aguantava. I el meu cosí va agafar l'esquena i li va dir, això sí que ho vaig sentir, que li va dir als tiets, què faig amb l'Andreu? Estaven espantats també. I va dir, bueno, jo vaig cap a casa i em va portar a casa seva. Els cossos dels seus familiars van aparèixer amb el pas de les hores sota el fang, relativament a prop de casa, tots excepte un dels bessons, Cristóbal, que mai no es va localitzar. En tan sols una nit, l'Andreu Reyes ho havia perdut tot, la família més directa i la llar. Malalt, amb una pulmonia a causa de la riuada, la família Cervera, per a la qual treballava, el va allotjar durant més d'un any. Quan Reyes es va refer, es va adonar que no podia conviure diari amb el dolor de la seva pèrdua i va decidir deixar el poble on havia nascut i on tenia les seves arrels. Vaig estar poc aquí, perquè llavors ja vaig decidir-me d'anar a viure fora. Perquè, clar, el meu problema era que, clar, els meus pares eren molt coneguts. Però passaves per aquí i sempre trobava gent que... El teu pare, la teva mare, el teu germà... I vaig dir, mira, no vull veure ningú de Montcada. La veïna d'Andreu Reyes, Teresa Castro, va ser una de les poques persones que va sobreviure l'experiència d'anar a la deriva. Molt malferida, va ser localitzada al matí a la llera del Besòs. La seva fillastra, Maria Teresa Romero, de 18 anys, no va tenir tanta sort. Vam saber l'endemà doncs, que al riu s'havia endut una amiga nostra que anava a l'escola. Va ser una cosa molt tràgica. Molt, molt, i la recordaré sempre amb molta pena. Una amiga meva, la Maria Teresa Romero, i un xicot, el Balcells, que en plena joventut, aquesta riuada els hi va troncar la vida. Marca, sí. Sí, sí. En la confusió inicial de les hores posteriors a la tragèdia, el nom de Maria Romero va aparèixer com el d'una de les víctimes. Casualment, una veïna de la Font Pudenta, amb el mateix nom, tenia familiars a França que es van imaginar el pitjor. Perquè estava la meva cunyada Maria, estava a la Font Pudenta, i la seva mare va venir a veure'ns a nosaltres i estàvem a Perpinyà. I després, doncs clar, per la ràdio, la meva sogra, pobreta, sentia que una tal Maria Romero, Maria Romero, Maria Romero... Donava la casualitat que anomenaven amb una Maria Romero que l'aigua se la va endur. Ai, que això és la meva filla, això és la meva filla, que se m'han portat l'aigua. Ai, Déu meu, ai, Déu meu. L'espera de venir de Perpinyà cap aquí. Ai. La meva mare, quan va arribar i ens va veure, doncs clar, perquè la dona... Doncs, ho va passar molt malament, molt.
I clar, això és un neguit molt fort. Un neguit que costa d'oblidar, perquè és ara, després de tants anys, i te'n recordes del que es va passar. La tragèdia també va deixar una ferida oberta a la família de Maruja Díaz Reina. La riuada es va endur al seu fill, Francisco Reches, de 8 anys, la seva mare, Càndida Reina, de 56, i la seva germana, Antònia Díaz, de 18. Els seus cossos mai no es van trobar. La història de Maruja és doblement dramàtica per les circumstàncies personals que van envoltar la seva pèrdua. Amb el marit hospitalitzat en estat greu, Maruja, que vivia al carrer Torres i Bages, havia deixat el seu únic fill a càrrec de la seva mare, al carrer Carrerada 2, en una finca propietat de Jordi Bagué, on hi residien tres famílies. L'edifici va desaparèixer sota les aigües i dels 12 ocupants que hi havia aquella nit, només va sobreviure Gonzalo Llobet i Morera. Aliena a la tragèdia, Maruja Díaz va començar a sospitar que alguna cosa havia passat quan Càndida, la seva mare, que anava a l'hospital a diari, l'endemà no va aparèixer. Mi madre venia cada dia, a mediodía, i jo aquell dia veia que tardava mucho, que no venia, así iban pasando las horas. Y vino una chica que viven ahí, y cuando yo la vi allí, dice, uy, allí ha llovido muchísimo, mucho. Dice, uy, el río y todo. Digo, uy, digo, ¿y por allí donde vive mi madre? Dice, no, allí no ha pasado nada. Pero ella ya lo sabía, lo mío, pero no me dijo nada. El germà de Maruja, amb la dona hospitalitzada, havia sopat amb la família abans d'anar cap a la clínica, sense saber que seria l'última vegada que els veuria. Ya mi hermano me llamó y también vino. Y ya digo yo, ¿pero qué ha pasado? Que la mamá no está, que la casa no está. Pero ¿cómo que no está? ¿Qué dice? ¿Y mi nene dónde está? No lo tendrán cogido en algún sitio, me decía. Ya verás cómo lo tienen en algún sitio recogido. Digo, ¿y dónde lo van a tener recogido? Y bueno, y así ya cada vez más. Hasta que ya me dijeron pues que no estaban. Pero es que yo no los pude encontrar. A ninguno de los tres. A ninguno. Per recomanació dels metges que tenien el seu marit, Maruja Díaz li va haver d'ocultar les conseqüències de la riuada. Van passar 42 dies fins que va poder expressar obertament el seu dol. El seu cas d'abnegació va rebre un dels premis que van atorgar els magatzems Jorba de Barcelona en reconeixement a les històries més impactants de la tragèdia. Si volviera a hacerlo, a pasarme no lo haría. Desde el primer día lo diría todo. Y si nos morimos todos, pues nos morimos todos, me es igual. Yo desde el primer día se lo hubiera dicho todo. Yo no hubiera pasado aquello que pasé allí. Que me quedé sin poder llorar, sin poder hablar allí como una momia. Igual que una momia. Que nada más que vigilando la puerta que no entrara y la abriera y soltara algo. Yo por las noches lloraba, pero me aguaba, porque no podía llorar. Bueno, un drama. Al pis on vivia la mare de Maruja Díaz es van refugiar tots els veïns de la finca. A baix, al costat del local on hi havia la ferreria de Jordi Bagué, residien Gonzalo Llobet, de 48 anys, la seva dona, Ramona Balcells, de 41, els fills, Josep Maria, de 18, i Ramon, de 7, i un tiet, Damià Llobet, de 41. Bagué havia estat treballant fins al vespre i no va ser fins l'endemà que es va assabentar del que havia passat. A les 3 quarts de 8 surto cap al carrer Major, cap a treballar, no?, a les 8, i ja em trobo un que em diu, escolta, saps que a casa teva se l'han dut l'aire? A mi no, però sense esverar-me, eh? Vull dir, arribo aquí al costat de Calassús, que ja es veu tot el riu, i sí, vaig veure que em tenia a casa meva, era pla igual que on era, tu, re. Hi havia molta gent, veïns i d'altres, no? I tots els que hi havia aquí també se'ls han dut l'aire. L'únic supervivent de la finca coneguda com la ferreria Gonzalo Llobet va ser trobat de matinada a prop de la llagosta molt mal ferit, però se'n va sortir. Ha agafat la cua d'un cavall, el va portar direcció cap a Mollet, va sols amunt, i quan es va poder agafar amb algun marge, que era la via del tren, com sigui, es va arrepant allà, va anar pujant, es va quedar allà una bona estona, completament despullat, i uns pagesos el van veure, de seguida va venir la Creu Roja, se'l van endur a l'Hospital de Sant Pau i el vaig anar a veure allà, tota una crosta sencera, era una crosta de dalt a baix. L'endemà de la riuada, l'únic que quedava de la ferreria era un torn, encara que durant els dies següents, Bagué va poder recuperar d'entre el fang bona part de la maquinària.
de la família Llobet Balcells, només es van poder trobar els cossos de Ramona i de Josep Maria, a qui van reconèixer per una pulsera que duia posada. La seva mort va causar gran commoció, especialment en el club de Mont La Salle, on jugava l'equip juvenil. I era un xicot doncs, que, això sí, jugava bastant bé, o sigui que possiblement hagués tingut alguna projecció més endavant i tal, no? I clar, quan ens vam enterar el que havia passat ens vam quedar fets pols, sobretot els companys, no?, que eren de la seva edat, doncs hòstia, doncs van quedar fotuts. Al primer pis de la ferreria vivien també Encarnación San Leandro, de 60 anys, amb la seva neboda Maria Martínez, de 37, el seu marit Rufino Fernández, qui treballava en torn de nit, i el fill de la parella, Román, de 4 anys. La casualitat va fer que aquella nit també hi fos a la casa la germana d'Encarnación i mare de la Maria, Maria Martínez Otón, de 65 anys, qui havia arribat de Cartagena feia pocs dies. La dona s'allotjava a casa d'una germana al carrer Colón, però a la tarda va anar a visitar la seva filla, que estava embarassada, i ja no hi va tornar. Ella estava a casa meva, dormia, menjava i tot, i la meva cosina venia a veure-la a casa nostra, perquè estava coixa. I aquell dia, com que la cosina no la veia mai, pues va ser que va dir, mi hija està muy... la veu jo triste, la veu triste, me voy a ir un dia a passar-la allí con ella. I va ser quan li va trobar aquest desastre. L'únic dia que va anar allà i va trobar la mort aquí, amb la seva família, amb els seus. Quan l'abast de la riuada es va començar a estendre pel poble, Rufino Fernández, sereno a la Valentine, va intentar creuar el Ripoll per socórrer la seva família, però la casa ja havia desaparegut. Cada vegada que feia un llampet veien la casa de la meva tia, tota la casa aquella, més garrifo i tot, eh? Va fer la caixa que em pujava cap amunt i de pop, bum, se la va tragar la terra, se la va tragar l'aigua. Sobretot per la meva mare. Jo mira, encara me'n recordo i ploro. Perquè la meva mare va ser... Des de llavors ja no va aixecar. Ma mare, per això, va ser... Sempre tenia la pressió de la seva germana. Maruja Solano i la seva germana Pepita havien nascut al costat de la ferreria, al número 4 del carrer Carrerada, en una casa feta pel seu pare, aleshores llogada a la família Ciurana Alguacil, amb la qual tenien força amistat. L'aigua es va endur la meitat de la construcció, just on hi havia les habitacions de les filles del matrimoni, Mercedes, de 7 anys, i Maria Teresa, d'11 mesos. Vam veure que entrava aigua al pis i vam fer la mala ocurrència d'obrir la porta de darrere que donava al pati. Llavors, a l'obrir la porta que donava al pati, va entrar tota l'aigua cap endins de cop i volta. Amb ells es va arrossegar cap a la cuina, però les nenes, doncs, clar, se'n van portar una de 10 mesos i una altra de 7 anyets, doncs, llits i tot ja. Ni van tenir la força per quan les cridaven que anessin cap allà, ni res, ni es van donar, poder fer res per salvar-se, en lliurar-se d'aquesta desgràcia. El cos de Mercedes mai no es va trobar i el de Maria Teresa va aparèixer uns dies després. El meu germà, el seu més gran, al cap d'uns dies, quan va trobar la filla petita, la va anar a reconèixer, que la va reconèixer pel pijama que l'havia regalat precisament ma mare, perquè ja no sabia pràcticament el que era, diguéssim. I d'aquesta manera, doncs, encara la petita la van poder trobar, però la gran no se va saber res més d'ella. També al carrer Carrerada, però al número 18, la riuada va acabar amb la vida de Rosa Font Tomàs, de 66 anys. Vivia de lloguer a la planta baixa d'una finca propietat de Joan Pagès. Aquella nit, el seu fill, Cinto, tenia torn de nit a l'Aslan i es trobava sola a casa. Diuen que s'hi va relliscar, que si llavors li va caure l'armari a sobre, però jo crec que li devia caure l'armari a sobre i devia quedar colgada d'aigua, perquè, esclar, hi havia una alçada així, I anava pujant i no sabíem què fer, No se sentia res, perquè només hi havia llampecs, que veies, amb un llampec veies totes les inundacions, perquè no hi havia llum, ni hi havia res, i es veia tot inundat. Però sí, que hi devia haver gent que cridava, socorros i coses, però no... Joan Pagès recorda clarament la data del 25 de setembre, perquè l'endemà s'havia de casar i tenia la casa plena de familiars que havien vingut per al convit. Quan l'aigua va començar a pujar, van obrir un forat al sostre per fugir al pis de dalt. Picant nosaltres d'aquí baix cap dalt i de dalt cap baix,
Quan va fer un forat així el meu cosí, bum, de seguida va fotre el camp cap dalt, no va esperar ni que passessin les dones, ni res, va passar ell primer i prou. Estava espantat. Deia, no baixaré mai més a Montcada, no deien. Joan Pagès es va poder casar 3 dies després, però sense aixovar ni mobles i amb les butxaques del vestit encara plenes de fang. En paral·lel al carrer Carrerada, al carrer Lleida número 2, vivia Ginés Ponce amb la seva família. Els seus pares eren a França per la verema i ell i els 3 germans s'havien quedat amb els tiets. La riuada es va endur un germà, Antonio, de 16 anys, i el tiet, Domingo Sánchez, Mingo, treballador de la serradora Capdevila, qui després d'ajudar a pujar el terrat al Ginés i els seus veïns, va desaparèixer arrossegat per les aigües. Mi tío me iba cogiendo y me iba subiendo al terrao. Entonces rompió la valla, se llevó a mi hermano, a mi tío y al otro hermano, pero el otro hermano se salvó porque se pudo enganchar a una valla. Y yo decía a mi hermano, Juan, tú también, tú no, tú no. Entonces se enganchó y dice, no, que estoy vivo, no te preocupes, yo estoy bien, yo estoy bien. En sortir de la casa, part de la família Ponce es va refugiar a la curtidora de Claudi Grabulosa, seguint les indicacions del propietari, qui des del primer pis de casa seva els intentava ajudar. A veces lloraba, yo decía, llorando, llamando a la Grabulosa, socorro, y me decía, Ginés, tranquilo, tranquilo, que ahí no llega el agua, tranquilo, tranquilo, me decían eso. La germana i la tieta de Ginés, així com 2 veïnes que vivien al costat, es van salvar miraculosament de morir ofegades a l'interior de casa seva. Se salvaron porque se ponían los pies así y la cabeza la ponían así, porque si la ponían así se ahogaban. Y cuando yo decía, estamos vivas, y cuando ya se el puente rompió, entonces yo bajo el agua, entonces yo la ayudé y subimos arriba, al terrao. Prop de la casa de Ginés Ponce vivia el matrimoni Camp Major Oliver, al passeig de Sant Benat número 39, amb les seves 2 filles, Núria i Anna Maria. Només feia 3 mesos que s'hi havien instal·lat. Estàvem al llit i vam sentir un soroll enorme, vam posar els peus a terra i la primera idea va ser, ui, les nenes. El meu marit va agafar, ell va agafar la Núria i jo vaig agafar la petita, que dormien al nostre quarto, una amb un llitet a cada cantó. I se'ns va córrer obrir la porta de darrere, l'aigua ens les va prendre totes dues, a mi em va prendre la petita i a ell la gran. Ara, a mi no em preguntis perquè no t'ho sabria explicar, que jo em vaig trobar la gran als braços, però jo no sabia on anava. Quan el meu home em va agafar pel braç, em va treure fora al pati, llavors vaig veure més o menys on era, però jo no sabia ni on era, ni què passava, ni d'això. El matrimoni Camp Major es va refugiar enfilant-se a la teulada de casa. El cos d'Anna Maria el van localitzar de matinada. I després, esclar, doncs el meu home ja van baixar per veure la nostra nena on era. I quan es veu que quan va entrar a casa, ja hi havia algú que li va donar la nena, però no sabia que era el seu pare. Ja es va fer de dia i, escolta'm, tragèdia del canto. I llavors l'endemà que van enterrar la nena, a mi no m'ho van dir. Tots els testimonis recorden que la nit de la riuada era ben fosca i que només a la llum dels llampecs es podia veure el que estava passant. Des del balcó de casa, al número 3 del carrer Joaquim Castellví, a l'altra banda del Ripoll, Anna Ruiz i el seu marit, Vicente Bellé, veien amb impotència com l'aigua arrossegava tot el seu pas. Mi marido se ponía, él era muy tranquilo, pero esa noche se volvió como loco, que aquí se va a llevar la casa, que se va a llevar, pero para arriba y para abajo, ¿qué hacemos con los chiquillos? Pero sabíamos que por delante no podíamos salir, porque era una riada, bueno, nada más salir a la calle no se habría llevado el agua. Anna patia especialment per la sort dels seus pares i germans que vivien al carrer Escoles, darrere de la Salle. Allà l'aigua va arribar als 2 metres d'alçada fins que el pont de la via es va trencar. Pues allí se fue entaponando, entaponando y hizo un dique
hizo un dique de aguas, hizo plen, como una bomba, y entonces arrancó puente y vías y todo, y entonces bajó el agua de golpe, que fue cuando mi madre y mi padre y eso, que estaban encima de un armario, cayó el armario, mi madre cayó boca abajo, porque blum, hizo de golpe, ¿no? Como si fuese un tapón que se destapa, ¿no? Cayó boca abajo y como chillaba, pues cada vez que chillaba tragaba barro. Mi padre palpaba hasta que la tocó de los pelos, la levantó pa arriba, María, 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 y ya mi madre ya se ve que nada más se quejaba. ¡Ah, ah, ah! Anna Ruiz va haver d'esperar a la matinada per creuar el pont de ferro de la línia de Vic i poder arribar a casa dels seus pares. Bona part dels veïns del carrer Escoles s'havien refugiat a la central elèctrica. La veia mi madre, la cara que la tenia tota llena de barro, con una mantiga que l'havien liat. Yo le quité el barro de la cara mojando un poquito de la manta en el agua que había entrado a la central. Y la mamá, menos mal, pero nos hemos salvado todos. Pero ella no sé si me entendía, me parece que ni me entendía ya. Entonces se la llevaron a casa de una hermana mía y ya murió allí. El patiment per la pèrdua de la seva mare es va afegir la inquietud per la salut de la seva germana Trini, que va quedar malferida després de fer-se un tall a la cama i va haver de ser hospitalitzada per una greu infecció que sortosament va superar. El record d'aquella nit continua molt present en la família. La filla d'Anna Ruiz, Pilar Veller, tenia només 7 anys i el destí va voler que no es trobés a l'altra banda del Ripoll. Volia anar a dormir a casa dels meus avis i no, la meva, em van castigar i em van dir que no aniria, que estava castigada i que no aniria. Y la cosa es que ya la iba a dejar que se fuera, ¿eh? Bueno, va, vete, anda, ¿qué? Y una vecina que estaba allí dice, pues no la tienes castigada y con la tarde tan fea que hace, pues que no se vaya. La vaig mirar amb una cara perquè vaig pensar, perquè et fiques on no t'importa. Però segurament aquella veïna em va salvar la vida, perquè a casa dels meus avis va arribar l'aigua fins a un pam per arribar al sostre i l'habitació on jo dormia sempre, l'armari va caure a sobre del llit, no hi havia finestra, segurament allà m'hauria ofegat. La nit del 25 de setembre va ser molt llarga per tots aquells que la van passar en blanc, patint per la sort dels seus familiars. Antonio Leiva tenia 30 anys i treballava a la Ismael Ibar. Vivia al carrer Quartés amb la seva mare. En sortir de la feina, plovent a bots i barrals, va haver de travessar el pont de la línia de Vic per poder arribar a la Fontpudenta. Quan llegué allí, había mucha gente y entonces nos amarremos con cuerdas y nos metimos en los cuarteles. El agua no llegaba hasta el cuello, porque toda la gente estaba en los terrados pidiendo socorro. Claro, yo llegué allí, las escaleras no sé dónde las cogí, y bajé a mi madre que estaba también en el terrado, porque la casa se había derrumbado toda. Després de rescatar la mare, Antonio Leiva va anar a ajudar una de les seves germanes, Paz Reches, que vivia al carrer Bogatell. Aquella nit el seu marit, Gabriel Vargas, estava treballant a la cimentera. Alarmada per la pujada del Besòs, la família va sortir al carrer. Paz va agafar els 4 fills, menors de 10 anys, i va deixar la sogra, Teresa Martínez, a càrrec d'un veí, el senyor Izquierdo. L'home, acompanyat també dels seus 3 fills, duia la dona agafada del braç, però la va haver de deixar un instant per anar a socórrer la seva filla petita, que havia caigut en una claveguera. Quan va recuperar la nena, Teresa Martínez ja havia desaparegut sota les aigües. Y no la encontraron por ninguna parte. Mi cuñado buscando y su hermano, pero no encontraron por ninguna parte a su madre. La riuada va obligar a Antonio i la seva dona, Angelina Caudiel, a canviar la data del seu matrimoni, que havia de ser a l'octubre. La casa que s'havien fet, al passatge a Lleida, va quedar negada per les aigües. Todo lo por dentro destrozado. La ropa que tenía mi mujer aquí, que ella tenía la juá y lo tenía todo aquí, todo hecho en una porquería, lleno de barro, tuvo que lavarlo todo, toda la ropa, pero yo ya cogí tanto miedo que yo ya no me quise venir aquí.
A la Font Pudenta, la riuada es va cobrar dues víctimes, José Martínez Amat, de 72 anys, i una nena de només 4, Esperanza Guzmán. La seva mare, Maria Romero, estava sola a casa amb els seus tres fills, ja que el seu marit es trobava hospitalitzat. Però quan jo vi que empezava a entrar agua por la ventana, pues yo me asusté ya. Entonces la cogí y me fui al cuarto donde estaban los otros hombres mayores. Allí estuvimos. Después yo cogí a mi niño, así a los cuatro, agarré la ventana. Y se hace que yo ya me desmayé y eso, y ya la niña pues se cayó. Y entonces yo, ay, mi niña, pero así te no abro la boca. Y a mí, así era todo lo que podía. Y dije, no la abro, pero así te no puedo. Creo que va a ser una pequeña, ya no sé ya nada. María no va ser conscient que la seva filla havia mort fins l'endemà. Pues yo cuando pregunté, mi niña, tu niña está bien, está bien, está bien, está bien. Está bien, está bien. Hasta otro día no me dijeron nada. Gracias a Dios sé que mi hija está aquí entera en el cementerio. Estoy más tranquila, sé dónde está. Acostumada a viure a prop del riu i amb la filla enterrada a pocs metres al cementiri de Montcada, Maria no va renunciar a tornar a casa seva, però es va fer construir un pis per sentir-se més segura. Si bé Marrampinyo va ser la zona més afectada per la riuada, altres barris també en van resultar perjudicats. A Terra Nostra, el número 6 del carrer Vallès, al costat de la riera de Sant Cugat, vivia Cristóbal Ruiz, amb els pares i quatre germans. La casa era molt petita i els tres nois estaven convidats a dormir a la finca del costat. Fue mi hermano el mayor el que notó el colchón que estaba mojado, que estaba mojando. Entonces se despierta. Claro, pues se baja de la cama y pone los pies y había, pues claro, pues llegaba a la altura del colchón el agua. Entonces nos llaman y dicen, que está todo inundado. Y entonces me dice mi hermano el mayor, tú espérate aquí, que ahora venimos, vamos a llevar la mamá y las hermanas y ahora venimos a buscarte. Bueno, pues yo me quedo allí cogido a los barrotes de la ventana, me notaba cómo iba subiendo el nivel del agua. Yo, los segundos eran horas para mí y yo, claro, iba viendo que, y yo cogí y digo, no, yo no me quedo aquí. Abro la puerta. Y al abrir la puerta, claro, y me sacó para afuera. Cristóbal, amb una malformació a la cama dreta, tenia aleshores 14 anys i, malgrat els seus problemes de mobilitat, va sobreviure a l'experiència de ser arrossegat per les aigües. Y bueno, me fue arrastrando. La casualidad de que los tumbos que me iba dando el agua, pues me toqué con aquella valla y me cogí. Y allí me quedé hasta que bajó el nivel del agua. Lo pienso y digo, yo no sé cómo pude yo aguantar toda aquella presión y aquello, y tuve aquel valor de, además, yo cojito, pues me salvé. Cristóbal Ruiz van passar aigua bruta i també una estella que se li va clavar al pulmó i que li va provocar greus problemes de salut dels quals va trigar més d'un any a recuperar-se. La tanca on Cristóbal va aconseguir agafar-se i salvar la vida pertanyia a la granja que aleshores tenien Pepita Llaurador i el seu marit a Terra Nostra, amb 3.000 gallines i bestiar. A la una en punt em vaig despertar, amb un soroll tremendo, tremendo, però una cosa horrorosa. Semblava que l'Aslan se'n vingués a baix la muntanya. No es veia res, no senties els animals, només els gossos bordant. Tot cobert d'aigua. En diversos moments vaig veure baixar troncs, semblava que eren troncs, una persona agafada allà i cridant, socorro, socorro. Pepita ho va perdre tot. Els cadàvers dels animals en estat de putrefacció van convertir la granja en un terreny perillós. I van passar dos o tres dies que ni s'acostaven els veïns pràcticament, però no per res, però senzillament perquè se sentia tan mala olor. Sempre hi ha bones persones i una senyora que venia els estius a comprar allà se va anar a la Ràdio Nacional d'Espanya i va dir que aquí a Montcada hi havia una granja que no s'hi podia acostar a ningú de la pudor que feia i que no hi havia ningú que allà fes res. Si això va ser migdia, al vespre van començar a arribar, jo què sé, jo en vaig veure tres de camions d'aquests grossos, persones que no els coneixíem, guants d'aquests posats a aquí dalt i en pales. El meu marit també s'hi va posar i llavors ja va començar a vindre algun veí també.
i van estar bastant per treure tot, però tot era fang i bueno, allò. A Terra Nostra, l'any de la riuada, encara no hi havia massa edificacions i van ser poques les famílies afectades, tot i que les properes a la Riera de Sant Cugat van sofrir importants pèrdues materials. A Montcada, el fet que el pont de la línia de França es trenqués cap al centre va provocar que l'aigua anegués al sector de Marrampinyo. No obstant això, el carrer Major va quedar enfangat i bona part del centre, especialment la zona llevant, es va inundar. Jaume Segués vivia amb els seus pares al passatge Bergunyó, avui Jacint Verdaguer, tocant al carrer Santiago. Hi ha algú que es posa a la punta del passatge i diu «Ha salido el río, ha salido el río, ha salido el río». Jo agafo, baixo i obro la porta i només baixar, ja l'aigua ja m'arribava pels turmells. Llavors es vaig agafar els meus pares i vaig dir, anem. I molta gent d'aquí va començar a sortir. I tots vam anar cap al carrer Santiago i vam tirar amunt. Llavors és quan vam arribar davant de la casa del Mallafré. La família, que eren parents llunyans nostres, va dir, pugeu aquí a casa. I sí, que aquells estaven en un primer pis i vam pujant allí i allí ens vam estar no sé quantes hores. L'altre barri afectat per la riuada va ser Can Sant Joan. Manuel Fernández recorda aquell dia especialment perquè celebrava el seu 8è aniversari. Lo recuerdo perfectamente porque era mi cumpleaños, cumplía 8 años. Mi padre estaba trabajando, ¿no? Trabajaba en la fábrica Valentine, estaba en el turno de noche. Y pues mi madre estaba sola con en ese momento pues éramos tres hermanos. Me impactó mucho una frase de mi madre, es decir, que el vecino dijo, coge uno y yo me llevo el otro y luego volvemos a buscar el tercero, ¿no? Porque había mucha agua y era difícil poder llevar dos personas y tal. Y la frase de mi madre fue decir, no, de aquí o salimos todos o no sale nadie. La riuada no només va afectar domicilis particulars, també moltes empreses van sofrir importants pèrdues. La primera persona que va entrar a la fàbrica l'endemà va ser el senyor Ancli, hi ha botes d'altes i totes les màquines, totes, bueno, no sé fins a quant temps van tenir que estar netejant i tal, però totes les màquines estaven plenes de fang. Se'ns va fer tot malbé i llavors l'endemà va ser quan vaig anar, vaig poder arribar a la fàbrica, però com aquell qui diu, no hi vaig poder entrar perquè estava tota negada. Vull dir, l'aigua va quedar allà embalsada i la majoria de l'aigua se'n va anar pel pou. Yo creo que estuvimos de l'orden de unos 20 días quizá. Aquí también sacamos 76 o 77 camiones de barro de dentro de la fábrica, porque claro, estaba aquí, incluso también mi coche estaba, se encontró casi de pie por el efecto del agua. Tuvimos que hacer venir una grúa para volver a ponerla, digamos, sobre sus cuatro patas. Daniel Malbranc feia pocs mesos que havia arribat a Montcada per posar en marxa la filial de la firma francesa Le Vivier, ubicada on hi ha actualment Montcada Aqua. Vivia en un arrolot al costat de l'empresa, amb la dona i la filla. Intenté abrir la puerta de la caravana, agua, imposible abrirla. Rompí los cristales para agarrarme y para llamar al portero que estaba arriba. Les pedí de atar unas sábanas al pie de su cama. Até a la nena, ellos la podían subir. Pero después yo subí como un mono y después con mi señora, aquí le dije de atarse aquí para poder subirla, pero costó, pero la supervivencia, el espíritu de supervivencia hizo que la subí esto. Y me acuerdo haberme dado cuenta que los brazos lo tenían inflado del esfuerzo.
El caos i la confusió van regnar durant les hores posteriors a la riuada. L'Ajuntament no estava preparat per actuar davant d'una catàstrofe d'aquesta magnitud. La falta inicial de mitjans i de recursos es va suplir amb la col·laboració ciutadana. Allò era una guerra, perquè, esclar, no sabies què fer ni què anar, ni... Dius, ostres, Montcada, ara... I per arreglar tot això. En aquell temps l'Ajuntament era molt pobreta. Es va fer el que es va poder, i esclar, mira, a veure les cases afectades i... A la que podíem, i sobretot tots els dissabtes i diumenges fins que va acabar tot el mes d'octubre ben bé, anàvem a ajudar, a vegades ens partíem perquè els escoltes també vam fer una tasca així d'ajudar. Estava tan brut tot que no es podia com aprofitar res, fang... Els primers que ens van venir a socórrer o a ajudar van ser antics alumnes i germans de Barcelona, com unes 50 o 60 persones. I el cansament era tan gran ja al final de... que, clar, al començament, quan traies el fang amb carretilles, pues, el deixaves allà a la vorera, però després ja s'acumulava i llavors fèiem concurs de qui arribava més lluny amb la carretilla. I vam estar una setmana, dia i nit, pues, traient tot el que hi havia, totes les víctimes. La majoria no era de Montcada, eren que venien de dalt. L'arribada va portar la gent cap aquí i les va deixar. Van quedar per aquí. Cada dia, doncs, t'anaves a donar un vol, anaves en ambulàncies, el camió que carregava ja li carregaves les d'això, portaves al cementiri. 10 o 12 dies us vam passar fotuts. Cualquier vecino que veía a cualquier persona por la calle le abría la puerta, le decía pasar aquí, secar a los niños, bueno, enseguida los establecimientos abrieron para refugiar a la gente, es decir, sin ningún ánimo de lucro, para nada, decía, al revés, nadie cobró nunca nada. La solidaridad yo creo que fue lo que compensó la falta de tecnología que había hace 50 años. Vinieron toda la fábrica de mi marido, que trabajaba en San Andrés, que era de motores de motos, y todas las chicas de la oficina y todo eso, alquilaron máquinas de lavar, se llevaron la ropa de mi madre y de mi hermano y nos la trajeron lavada de allí ya, negra, porque ya hizo de barro, pero aún aprovecharon sábanas y cosas que se habían quedado sin nada, sin nada. Un desastre, nos vam quedar sense res. Les quatre parets i amb prou feines. El dia següent van venir els amics, molta gent, els familiars a ajudar-me, també la solidaritat de la gent. Va ser impressionant, tothom t'oferia coses, tothom et volia ajudar. Gràcies a la solidaritat de la gent ens en vam sortir, jo i tots els que estàvem per aquí, bueno, i tots els damnificats, imagino. A les mostres espontànies de solidaritat es van afegir els ajuts oficials que va donar el govern a les víctimes de la tragèdia. Si bé la majoria va rebre indemnitzacions, d'altres no van arribar a cobrar mai. És que hi havia molta cosa per fer, eh? Alguna cosa es va treure d'això, però esclar, és que era molt el que es havia... Llavors, en aquell temps, era molt el que... Esclar, es va fer el que es va poder. Jo trobo que es va organitzar bastant bé. Dintre de lo que cap, eh? A mi Càritas em va donar 50.000 pessetes. A fondo perdut, no vaig haver de tornar res. I llavors, el Banc d'Espanya ens va donar un crèdit a un interès molt baix, que el vaig tornar a base dels anys, i si algun mes no ho pagaves, no et venia amb la pistola al pit, no, eh? Va venir un inspector, i va dir que ben bé jo pujaria en aquell temps unes 200.000 pessetes que ens donarien per com una indemnització, no? O sigui, no vam aconseguir absolutament res. Res de res. Nosotros nos quedamos sin nada. Sin nada. Ni mueble, ni ropa, ni nada, nada. Y tardaron 16 días en Montcada para darnos unas mantas, que nos dieron tres mantas, ¿eh? Nos dieron para podernos tapar. Me'n recordo que es feien paquets i es duien
aquí al Julio García, on hi havia la secció femenina o una agrupació de la secció femenina. I un dia d'aquests vam anar a buscar menjar, me'n recordo per aquí, obrim la porta i ens trobem tres falangistes que s'estaven cruspint un pernil. Va haver-hi una mica d'enganxada, no vam arribar a les mans, però ens hem dit, els hi vam dir de tot, i ells també. I aquesta és una anècdota que demostra el nivell de lo que era la col·laboració oficial. Gràcies a Déu, el poble se'n va sortir pel poble. Per a les famílies que es van quedar sense casa, el govern va fer construir unes casetes de fusta provisionals a Terra Nostra. Amb els anys, algunes d'aquestes famílies es van traslladar als pisos de protecció que es van construir a la Rasa de Marzampinyo. Després de la riuada, el pas dels rius per Montcada i Reixac es va canalitzar, unes obres que van ser supervisades pel propi cap d'estat, el general Francisco Franco, qui va venir en dues ocasions al municipi. Les infraestructures que havien quedat malmeses també es van reconstruir. El pont de la línia de França i el pont de Rocamora a la Llera del Besòs, que es va traslladar on és a l'actualitat, al carrer Jaume I. La passera dels Hermanos es va substituir pel pont per on també passen vehicles i no es va tornar a recuperar en la seva antiga ubicació davant la Salle fins a final de la dècada dels 90. En record del 25 de setembre del 1962, amb diners cedits per l'Estat, es va construir una escola, la que avui porta el nom d'Institut La Ribera. Malgrat els 50 anys transcorreguts, molts dels afectats recorden aquella nit com si hagués passat ahir. Voldrien oblidar l'experiència, però no pas allò que el riu els va prendre. Y es que lo recuerdo perfectamente, ¿eh? Aún parece que veo a mi madre allí con aquella cara llena de barro. Això et queda per vida, ja. Això no t'ho trau ningú. Jo no he pogut anar mai a natació. Jo anava a la piscina, ni que em toqui l'aigua al cap, no ho he aguantat més. Jo dutxar-me i rentar-me el cap, no ho he aguantat mai més. A tu la vida. Ja podes estar on té, ja podes estar on té, vaya. I mira, si m'ha gustat a mi, dice, ay, está lloviendo, ay, qué bien, mira. Padre, me gustaba ver llover. Ahora, cada vez que llueve, ya tiemblo. Quan plou, jo encara penso, és igual que ara hi hagin les boques més amples o tot el que sigui. No sé, em fa por que pugui tornar a passar. El record que tinc jo d'aquell dia, sobre totes les coses, és això. La foscor, el crit, que no sabies què passava, no sabies què passava. I no, és que no podies fer res, perquè vull dir, no... Socorro, senties allà baix de tot. Que jo quan ho penso dic, mare meva, però si aquí és que... em sembla que ens vam salvar, mira, perquè no ens havia arribat l'hora, però... és que era... luché contra lo que había para salvarme y ahora estoy aquí. Ven sortir i ja està. Això és el que tenim sempre tots al cap, no? No, no, són coses que no s'olviden, eh? No, i tant, adéu. Yo no puedo dejar de acordarme tanto de ellos, pobre. I mira, jo tanco els ulls i jo veig la casa com estava, inclús somiat. Jo, quan vaig tenir la filla primera, doncs jo pensava, dic, si la meva mare i el meu pare veiessin ara la filla, perquè si tenia una família que era immaculada, vamos,